Hola a tothom i benvinguts a aquesta anàlisi on desgranarem un tema fonamental que afecta milers de famílies. Avui parlarem de les diferències jurídiques, que són realment crucials, en les reclamacions dels serveis a la dependència. Perquè entendre qui hi ha darrere del contracte d'aquests serveis no és una simple qüestió tècnica per advocats, no. És la clau mestra per saber com defensar els drets de les persones més vulnerables de la nostra societat. Abans d'entrar en matèria, hem de fer un apunt imprescindible, una advertència formal. Nota de transparència. Aquests materials informatius s'han generat utilitzant l'eina tecnològica Notebook LM de Google, a partir de la informació i els articles de recerca del jurista Francesc Xavier Sánchez Moragas, president de la Junta Arbitral de Consum de Mataró. En els formats on intervinguin veus, s'informa que es tracta de veus sintètiques. Atès l'ús d'eines d'automatització en el procés de síntesi, es podrien haver produït imprecisions tècniques o lingüístiques, de les quals l'autor original no es fa responsable. Som-hi, doncs. Molt bé. L'estructura que seguirem per aquesta anàlisi és clara i directa. Anirem a través d'aquests 6 punts, una breu introducció als dos camins legals, la via privada, desmuntarem l'enorme mite del copagament, explorarem a fons la via pública, veurem quins estàndards de qualitat són exigibles i acabarem amb la part més pràctica de totes, que són les vies de reclamació oficials. Punt número 1. Introducció. Dos camins diferents. I atenció, perquè aquesta és la idea matriu que governarà tota la nostra anàlisi d'avui. Aquest principi el traiem directament de l'excel·lent recerca de Francesc Xavier Sánchez Moragas. Ell ens adverteix que sovint hi ha una confusió gegantina amb això. A veure, quan una família es troba amb una incidència a la residència o amb el servei a domicili, el primer impuls instintiu és voler reclamar, totalment lògic. Però clar, la pregunta d'or és on reclamem i davant de qui? Doncs resulta que no hi ha una resposta única. La solució depèn completament de la naturalesa del servei, de com s'ha originat. Si fem una comparativa directa, la diferència és abismal. Mireu, si hem signat un contracte directe amb una empresa privada, nosaltres som legalment persones consumidores. Ens trobem al règim privat i s'aplica el dret de consum. En canvi, si el servei que rebem està integrat dins de la xarxa pública, encara que Ullviu el presti una empresa privada amb un nom comercial, la cosa canvia radicalment. Allà som usuaris de serveis socials i estem protegits pel règim públic, sota el dret administratiu. És una bifurcació legal fonamental. No hi ha vies intermèdies. Passem al punt número 2, la via privada. Què passa exactament quan contractem un servei de dependència completament al marge de la xarxa pública? Doncs què? En un entorn purament privat, la pel·lícula és bastant senzilla. Tu signes un paper amb l'empresa i pim-pam, això crea automàticament el que en dret es coneix com una relació de consum. Si alguna cosa trontolla i falla, els mecanismes són els clàssics que tots coneixem. Demanem els fulls oficials de reclamació a la mateixa empresa i, si la cosa no se soluciona, se'n s'obre la via de recórrer a la mediació i l'arbitratge de consum. És a dir, és exactament el mateix dret que s'aplica si tens un problema amb el mecànic o amb l'operador de telefonia. Arribem al punt número 3, el mite del copagament. I atenció aquí, perquè aquesta és, sense cap mena de dubte, la font més gran de confusió per a les famílies. Aquesta és la gran trampa mental i la pregunta clau d'avui. Imaginem la situació. Ingressem un familiar a una residència de finançament públic. Però, és clar, cada mes ens toca pagar una quota de la nostra butaca, un famós copagament, que ingressen directament a l'empresa que gestiona el centre. I tothom pensa, doncs, si els estic pagant cada mes, automàticament sóc el seu client privat, oi? Hem creat un contracte de consum directe? Doncs, error. I el que és realment fascinant és com la legislació, concretament l'article 23, apartat 2 del decret 69/2020, talla de soca real aquest dubte. Ens diu amb una precisió pràcticament quirúrgica que l'entitat privada cobra aquesta aportació per compte i en nom de l'administració pública. Literalment, estan actuant només com a caixers del govern. Així desmuntem el gran mite. Aquests diners no representen en absolut una relació comercial amb la residència. Són una participació nostra per ajudar a finançar un servei públic. L'obligació legal, el veritable contracte blindat, continua sent el que hi ha entre l'administració i aquesta entitat proveïdora. Penseu-ho bé, l'empresa ha de deduir religiosament la vostra quota de la factura global que li passa a l'administració precisament per evitar cobrar 2 vegades pel mateix. O sigui, pagar una quota pública de cap manera ens converteix en consumidors privats. Anem al punt 4, la via pública. Amb aquest mite fora de la taula, és moment de centrar-nos en aquest camí, que a més és el més comú i el més protegit per a tothom. Com funciona això? Dins del dret administratiu, el sector públic acostuma a utilitzar 2 fórmules magistrals per oferir-nos atenció a través d'empreses externes. Són el concert social i la gestió delegada. Les trobem perfectament definides als articles 2.2 i 2.3. Per fer-ho fàcil,
En tots dos casos, els serveis, sí o sí, formen part de la xarxa de serveis socials d'atenció pública. El control és públic i l'accés és públic, independentment que l'empresa que veieu treballant cada dia sigui completament privada. I el sistema està muntat precisament així per una raó. Si ens fixem en l'article 14 de la Llei de Dependència, la 39/2006, la llei marca una prioritat absoluta per donar serveis de la xarxa pública per davant de tot. L'atenció directa és la reina del catàleg. Només com a mesura d'excepció, si no queden places de cap tipus, es donaran ajudes econòmiques perquè ens busquem la vida pel sector privat. Això significa que el dret administratiu acaba sent el terreny de joc general per a la majoria d'usuaris. Punt número 5. Estàndards de qualitat exigibles. Ja sabem que estem a la via pública, però què implica això a l'hora de la veritat? Què podem exigir exactament? Doncs aquí els legisladors es van posar molt seriosos. En el sistema català de serveis socials, que un servei tingui qualitat no és un ideal a assolir ni un objectiu secundari. És un dret legal. L'article 6.1 del decret 69/2020 ho plasma negre sobre blanc. La qualitat és un dret bàsic. Punt. Per tant, és obligatori. Si baixem el detall dels articles 6.6 i 6.7, les obligacions són de l'alçada d'un campanar. Les entitats han de complir sí o sí amb un expedient individual que s'ha d'estar actualitzant tota l'estona. Han de tenir una carta de serveis superclara. Han de tenir protocols estrictes per quan una persona arriba al centre, de com serà la seva estada i com respondre davant d'emergències. I encara més, necessiten auditar-se contínuament i mantenir un registre transparent si hi ha cap queixa. Tot això està dissenyat per garantir que l'atenció que rep la persona sigui personalitzada i, sobretot, que respecti sempre les seves preferències vitals. I anem cap al final, el punt número 6. Vies de reclamació oficials. Si tot això que acabo d'explicar falla, quins són els passos a seguir? El punt crucial és adonar-se que cal oblidar-se per complet dels típics fulls de consum quan estem a la xarxa pública. Ara trepitgem dret administratiu. I aquí el ball té dos passos. Primer pas, ens queixem oficialment davant de la pròpia entitat. Estan forçats per llei a registrar aquesta queixa i a contestar. I segon pas, si passen de nosaltres, si la resposta no ens convenç o si la negligència és molt greu, anem directament cap a dalt i plantem la reclamació formal davant l'administració pública. Cap aquí ens hem de dirigir exactament. Com marca l'article 7, el destinatari correcte és el departament que porta la cartera de serveis socials, que actualment és el Departament de Drets Socials de la Generalitat. Són ells els que tenen l'artilleria pesant, els equips d'inspecció, el control dels fons i l'autoritat per sancionar severament qualsevol empresa que no estigui fent la feina com toca. Però, atenció, com que ens agrada analitzar els textos amb lupa i amb el màxim rigor jurídic, hem de posar sobre la taula una mancança de la informació original. Mentre que els documents expliquen la via pública de manera exhaustiva i brillant, hem detectat un buit pel que fa a la via privada. Ens esmenten que existeix un arbitratge de consum en el règim privat, d'acord, però no ens expliquen quin és el procediment específic per executar-lo. Per tenir aquesta resposta, caldria anar-se directament al redactat de la pròpia llei de consum i buscar allà els mecanismes. En fi, crec que ara ja queda molt clar com el simple origen d'un contracte canvia del tot les regles del joc legal. I us deixem amb aquesta reflexió final. Ara que coneixem l'enorme diferència entre la via pública i la via privada, i sabent del cert que pagar la famosa quota no anul·la en absolut els nostres drets davant l'administració, estem finalment preparats per lluitar de veritat pels nostres drets assistencials dins d'aquest entramat de la dependència? L'eina de defensa més poderosa no és només queixar-se, sinó saber on s'ha d'enviar aquesta queixa perquè tingui conseqüències reals. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta anàlisi.